Amb l'acompanyament de la gran música i els seus coneixedors, us convidem a apropar-nos a aquest món per descobrir les seves interioritats. Benvinguts una altra vegada. Estem contents, com tots els programes que ens acompanyin, perquè vostès són el sentit de la nostra presència aquí. Si no estiguessin, no estaríem il·lusionats en fer el que fem. I ho fem amb molta il·lusió, amb molta apreci i amb molt de gust, perquè sabem que a vostès els agrada com ens agrada a nosaltres fer-ho. Benvinguts, doncs. I benvingut també al Daniel Bosch, que està amb nosaltres acompanyant-nos en tota aquesta sèrie de programes, brindant-nos, oferint-nos el seu coneixement o els estudis que ell ha fet sobre aquest tema que li interessa i que a nosaltres també ens interessa, que és l'esdevindre de la música dins l'Església. Gràcies per tenir tanta paciència. Realment sou bons cristians, eh? Vinga. Realment sou bons cristians. Anem... Suportar un plom com jo, però... Anem a lo nostre. Vinga. El dia passat estàvem veient alguns exemples de la música anomenada clàssica. Sí, música. En general. Sí, però, a veure, per entendre'ls, perquè som una mica no massa entesos, diem música moderna, música clàssica. Recorda que vaig posar també un exemple de música del segle XX, de música popular, de música pop, Elvis Presley. Bé, el que preteníem era trobar la connexió entre la música secular o la música i la música religiosa. Sí. I ens vam donar compte que pràcticament ha estat el mateix al llarg del temps. Sí. I que just, quasi ara ens comencem a donar compte que no és el mateix i comencem a fer separacions, i això m'agrada, això no m'agrada, per l'esdevindre també social i musical. Sí, és convencions socials. Però ens vam quedar amb uns exemples i ens vas dir que n'hi havia un altre d'aquest tipus de música que ens va quedar penjat. Dóna'ns aquest exemple. Sí. Si jo us dic uns versos que diu «En veure despuntar el major lluminar», en la nit més ditjosa, vosaltres, què esteu pensant? Home, amb el pessebre d'en Pau Casals. Estàs pensant en el cant dels ocells. Sí. És una cançó de Nadal. Té un fons religiós, sí, però és una cançó de Nadal de joia, perquè està precisament dient que els ocells estan cantant el naixement del Salvador. És una cançó que Pau Casals va dir, la feia servir molt per treure's l'enyorament de Catalunya. Què ha passat? Com que és una cançó que està escrita en mode menor, és un mode, diguem-ne, que s'associa culturalment a la tristor, i la tocava el violoncel, i el violoncel és un so, és un instrument que té un so planyívol, ha acabat tocant-se els funerals. I aquí aprofito la plataforma que em doneu per trencar una llança en favor del cant dels ocells. No me'l poseu als funerals. És un cant de Nadal. És un cant de celebració d'un naixement. No és un cant de plany d'un difunt. M'enteneu a què ve les convencions socials? Avui dia la gent està associant el cant dels ocells a un funeral, quan en realitat va ser compost per celebrar un naixement. I aquí veiem un exemple de l'esdevindre de la música al llarg del temps. Exacte, i aquest és molt nostre. L'hem barrejat, i lo secular ho hem fet religiós, exacte. I lo religiós ho hem fet secular, exacte. I al final acaba tot... És que no hi ha separació entre música sacra i profana, i secular o religiosa, no hi és. Bé, compte, no confonguem música religiosa, que és música amb contingut religiós, amb música sacra, amb música per l'adoració. Són dos conceptes diferents. No confonguem religiós amb sacre. Sacre vol dir destinat a l'Església, a l'adoració. Religiós vol dir que té contingut religiós. Són dues coses diferents. I s'ha de tenir en compte, també. Un religiós tampoc pot ser... A veure, evidentment, la música sacra és religiosa. Però la música profana també en pot ser de religiosa. De fet, es fan concerts de música religiosa profana. Aneu a veure qualsevol concert de gospel. Qui és el protagonista de les lletres? És l'Evangeli, és Jesús. Exacte. I és música, no és música sacra, és música religiosa. Però en el moment en què tu la fas servir, que es fa servir, de fet, com a música en l'adoració, ja és música sacra.
Perquè aneu a una església negra als Estats Units en què comencin a fer interpretacions de música gospel, allò és un festival d'aquí, t'espero, eh? Clar, però ells ho viuen d'acord amb la seva manera de veure, la seva cultura. Exacte. Aquí volia anar a parar jo. Aquí volia anar a parar jo. Que una cosa sigui, vingui a dir sacra, vingui a classificar com a sacra o com a profà, és una pura qüestió social i cultural. El que per mi pot ser sacre, per tu probablement no ho serà. Només cal que pertanguem a dues congregacions diferents, perquè veiem la música des d'un prisma diferent. Tu la veuràs d'una manera, jo la veuré d'una altra, i tan vàlida és l'una com l'altra. Un altre exemple podria ser la missa rociera. Ah, exacte, sí, la salve rociera, sí. Aquest tipus de música o d'adoració musical vista des de fora de la cultura andalusa ens sona estrany. Sona, això, Fèria d'Abril... Sí, perquè està... Això per nosaltres és flamenco, però no. Per ells és el marcar els seus patrons rítmics, que tant els fan servir per la música sacra com per la profana. I m'havies parlat d'un tema, a micròfon tancat, estàvem xerrant d'això, d'un tema de la gran mística, missa en do menor de Mozart. Sí, és una missa. Mozart va compondre moltíssimes misses, moltíssimes. Moltes les va compondre condicionat pel bisbe de Salzburg, el bisbe Colloredo, que era el seu patró. I li deia, vull que em facis la missa així. I no li tocava més remei que fer-la així, perquè és el que volia l'amo. Mozart va ser el primer compositor que va aconseguir desvincular-se dels mecenes i convertir-se en un compositor independent, en un artesà independent. Resulta que expliquen, i a partir d'aleshores la música de Mozart va fer un canvi, sobretot, i també la sacra. La peça més espectacular de totes és la gran missa, aquesta gran missa en do menor, Kögel 427, que té dues àries per soprano que són precioses. A veure, tota ella és monumental, però té dues àries que són precioses. La primera, sobretot, que forma part del Glòria, és el Laudamus Te, és el segon número del Glòria d'aquesta missa, que realment per cantar allò cal un veritable virtuosisme de la veu. Diuen que aquella part estava destinada a cantar-la a la seva dona. A mi em costa d'imaginar-m'ho que aquella bona dona tingués la gola capaç de fer aquells focs d'artifici virtuosístics i aquells refilets. Busqueu-la perquè és digna de veure. És la missa, gran missa en do menor KB 427 de Wolfgang Amadeus Mozart. El número és el Laudamus Te. És el segon, és el tercer número. Doncs aquesta peça a la que et fa referència, que és evidentment religiosa, perquè és una missa, i sacra. Sembla una festa, o sigui, un exhibicionisme personal. Sí, no, a veure, la soprano es passa 5 minuts fent refilets. Aguantant una o dues síl·labes, saltant salts d'octava brutals, coses d'aquestes, a una velocitat infernal. Que, en principi, no correspondria al concepte. No ho associaríem, exacte, no ho associaríem a música sacra. Una altra peça que està entre una cosa i l'altra és el cor dels esclaus. Sí, el cor d'esclaus, t'estàs referint al cor d'esclaus del tercer acte de Nabucco de Verdi, oi? El famós Va Pensiero. Aviam, situem-ho, perquè... situem-ho, aviam. Tenim els hebreus han estat exiliats a Babilònia i aquest exili serveix de marc de fons, de taló de fons, de l'acció de l'òpera. I aquest cor d'esclaus és els esclaus que es lamenten d'haver perdut la pàtria. Com a creients, nosaltres també tenim aquest sentiment d'haver perdut una pàtria, d'haver perdut... I molts, per nosaltres aquest cor
Així que en el seu moment va tenir una implicació política, perquè eren el cantaven els partidaris de Garibaldi per unificar Itàlia, per la pàtria italiana. Nosaltres pensem en una altra pàtria, els creients. I sí, fixa't que està a cavall de les dues coses, però es valid tant per l'una com per l'altra. És interessant. Tot això és molt interessant, almenys a mi m'ho sembla. Espero que tots vostès també. I tan interessant que el Daniel m'ha portat un guió amb diverses peces i ens hem quedat una altra vegada amb unes peces penjades. Bueno. Així que jo els invito a que no es perdin el proper programa, perquè seguirem esbrinant algunes d'aquestes peces que ens ajudaran a entendre la vinculació entre o no separació de la música religiosa no i profana i secular. Gràcies, Daniel, per la teva presència. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tots vostès. Ens veiem al proper programa. Al proper programa tornarem a descobrir les interioritats de la música. Us hi esperem.